Si vols aprendre anglès, fer un any acadèmic a l'estranger o gaudir d'un estiu internacional, vine al British American Institute. T'esperem! British American Institute patrocina el concurs Picalletres. Com va? Benvinguts, benvingudes aquí a TV Mataró, al Picalletres, un concurs en el qual aprenem ortografia de forma divertida. Si us sembla bé, passo a presentar-vos els autèntics protagonistes d'avui. A la meva dreta, en Nil, en Narcís i en Nil són el grup A de l'Institut de Sant Pol de Mar. Un fort aplaudiment per ells. I a la meva esquerra tinc l'Aina, en Marc i la Yasmín, ells són l'Institut de Pineda de Mar. Un fort aplaudiment per ells. I em falta una persona que es troba allà dalt per presentar. Ella és la nostra jurat. Com va, jurat? Doncs molt bé, aquí ho tenim tot preparat. Concursants, dissipeu els nervis, que ho fareu molt bé. Que tingueu molta sort. Doncs nervis dissipats. Recordeu que aquí, al Picalletres, hi ha 5 nivells de dificultat creixent i que, a més, tinc 3 proves lingüístiques per aconseguir sumar molts i molts punts i assolir aquestes 4 posicions del nostre Picarrànquing. Nois, noies, us sembla bé que comencem? Ja esteu menys nerviosos, menys nervioses? Sembla que sí. Comença el nivell 1 del Picalletres. En el nivell 1 del Picalletres disposareu de 30 segons per lletrejar el màxim nombre de paraules possibles, paraules de màxim 5 lletres, i on no hi ha homòfons i els verbs són en infinitiu. Nil, comencem amb tu. La teva primera paraula és... Elf. E-L-F. Cònic. C-O-N-I-C. Correcte, la O per accent obert. Tanta. T-A-N-T-A. Incorrecte, es diu T. Noia. N-O-I-A. Bocí. B alta, O, S, I. Incorrecte, és una C. Sense. S, E, N, S, E. Cinta. C, I, N, T, A. Raier. R, A, doble L, E, R. Incorrecte, és una I. Mico. M, I, C, O. Porta aplaudiment per en Nil, que ha sumat alguns puntets pel marcador del seu grup. Passo ara a tu, Aina. La teva primera paraula és... Savi. S-A-V-I. Tènua. T-E-N-U. Porta accent obert. Nadiu. N-A-D-I-U. Milla. M-I-L-L-A. Liana. L-I-N. Incorrecte, és una... Dita. D-I-T-A. Simi. C-I-M-A. Incorrecte, és una S. Toro. T-O-R-O. Correcte, és una R. Anel. A-N-E-L. Incorrecte, t'has deixat la H. Pomes. P-O-M-E-S. Mitat. Fort aplaudiment per l'Aina, que també ha sumat punts que se'n van cap a Pineda de Mar. I seguim sumant punts. Compliquem una miqueta el Picalletres perquè arriba al nivell 2. Som al segon nivell del Picalletres, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 20 punts per paraula correctament lletrejada en aquests 30 segons que us donaré. Recordeu que les paraules són de màxim de 8 lletres, els verbs són en infinitiu i no hi ha homòfons. Narcís, la teva primera paraula és desigual. D-E-S-I-G-U-E-A-L. Incorrecte, és una... Sequera. S-E-Q-U-E-R-A. Calamar. C-A-L-A-R. L-A-M-A-R. Vòmit. B-O amb accent obert. Incorrecte, és una B baixa. Evolutiu. E-B baixa. Correcte, no pots dubtar en veu alta. Beneit. B. Correcte, no pots dubtar en veu alta. Cartró. C-A-R-T-R-O. Correcte, una sola T. Un fort aplaudiment per en Narcís, que estava una miqueta nerviós, però que ho ha intentat i ha sumat algun punt pel marcador del seu equip. Passem a tu, Marc.
La teva primera paraula és dotzena. D-O-T-Z-E-N-A. Bernús. B-E-R. Incorrecte, és una A. Intent. I-N-T-E-N-T. Plenitud. P-L-A-E. Incorrecte, és una E. Compota. C-O-M-P-O-T-A. Calçot. C-A-L-C trencada O-T. Variable. B-E-R. Incorrecte, és una B baixa i una A. Corral. C-O-R-R. Oh, en Marc, ho ha intentat, ho ha fet molt bé. I ha sonat alguns punts per l'Institut de Pineda de Mar. Nois, noies, voleu sumar més puntets, oi? Sí? Arriba la primera de les tres proves, l'intrus. Arriba la prova de l'intrus, una prova en la qual podeu arribar a aconseguir 25 punts si sou capaços de trobar una de les paraules que no encaixa. Qui farà la prova de l'equip 1? Narcís, seràs tu, i Marc, seràs tu. D'acord. Doncs, com us deia, si l'encerteu sumareu 25 punts. Recordeu que aquí no hi ha temps, però sí hi ha rebot. A veure quina prova us ha tocat. La prova que us ha tocat és aquesta paraula no encaixa. En aquesta prova us plantegem una llista de paraules i heu de trobar quina paraula no acaba d'encaixar a nivell semàntic amb la resta. Narcís, les teves quatre paraules són A, trapezi, B, angle, C, romba, D, hexàgon. Repeteixo. A, trapezi, B, angle, C, romba, D, hexàgon. Romba. Comprovem, jurat, si és romba la correcta. Rebot. Marc, torno a repetir-te les teves paraules. A, trapezi, B, angle, C, romba, D, hexàgon. Angle. Angle de B. Comprovem si és angle. Correcte, 25 punts que suma en Marc per al seu institut. Per què creus que és angle? Perquè sí. Les altres eren figures tipus geomètriques. I la eren angle, figures no? Geomètriques? Jurat. Molt bé, molt bé, efectivament. I Marc, seguim amb tu, d'acord? Les teves quatre paraules són A, arandela, B, llistó, C, estella, D, encenalls. Repeteixo, A, arandela, B, llistó, C, estella, D, encenalls. Quina d'aquestes quatre no acaba d'encaixar? Llistó. Llistó, comprovem si és llistó. Rebot. Narcís, torno a repetir-te-les. A, arandela, B, llistó, C, estella, D, encenalls. Estella. Estella, la C és correcta. No és correcta. Jurat, què passa amb aquestes quatre paraules? Doncs en aquest cas l'intrus s'amagava en l'opció A, arandela, no encaixa amb les altres perquè no és de fusta. No és de fusta i no han acabat de sumar aquests 25 punts, però jo crec que n'han sumat molts més. Em pots dir quines puntuacions tenen els dos equips, jurat? Doncs no, Albert, no et diré gens cap puntuació. Et diré que qui porta avantatge és l'Institut Pineda de Mar. L'Institut de Pineda de Mar, de moment, encapçala el programa, però no us en refieu i vosaltres no us vingueu avall perquè encara tinc molts i molts punts. I com podeu seguir sumant punts? Doncs lletrejant paraules, perquè arriba al tercer nivell al picalletres. Tercer nivell, 30 segons en què podreu arribar a lletrejar un total de 6 paraules, 30 punts per paraula correctament lletrejada, paraules de màxim 10 lletres. Comencem amb tu, Nil. La teva primera paraula és matrimoni. M-A-T-R-I-M-O-N-I. Troglodita. T-R-O-G-L-O-D-I-T-A. Autovacuna. A-U-T-O-V-A-C-U-N-A. Calefacció. C-A-L-E. F-A-C-I-O amb accent tancat. Incorrecte, són dues Cs. Andorrana. A-N...
Fort aplaudiment per en Nil, que ha sumat uns quants punts pel marcador del seu equip. Yasmín, la teva primera paraula és... Palleteria. P-A-T... Incorrecte, és una P. Embolcall. Embolcall. E-M-B-O-L-L-A... Incorrecte, una sola L. Immerescut. Immerescut. I-M-M-A... Incorrecte, és una E. Pirotècnia. P-E... Incorrecte, es diu P. Interessar. I-N-T-E-R-E-S-A. Incorrecte, dues S's. Recaptació. R-E-C-A-P-T-A-S-I. Aquesta recaptació no ha entrat, un fort aplaudiment per la Yasmín. I seguim sumant punts, si us sembla, perquè tinc una altra prova, la segona prova del programa, que és l'errada oculta. Arriba la prova de l'errada oculta. Una d'aquestes tres paraules que trobareu a la targeta conté una errada. El que haureu de fer és detectar quina és la paraula que conté aquesta errada i corregir-la. Equip 1, qui serà de vosaltres? Nil, seràs tu. I equip 2, Yasmín, seràs tu. Recordeu que si ho feu bé, podeu sumar 25 punts. Aquí no hi ha temps, però sí que hi ha rebot. D'acord? Començo amb tu, Nil. Pots girar la targeta. Les paraules que té en Nil a la targeta són A, espècie, B, planícia, C, superfície. A, espècie, B, planícia, C, superfície. Nil està dubtant quina d'aquestes tres paraules conté una errada i com la corregiries. No hi ha temps, no? No hi ha temps, però tampoc podem estar aquí fins demà passat. Bé. A veure, repeteixo. A, espècie, B, planícia, C, superfície. Jo crec que és la B, planícia. Comprovem. Si és planícia, què li passa? Què li passa? Com la corregiries, Nil? Jo crec que va sense accent. Va sense accent, planícia. Comprovem. Rebot. Rebot. Yasmín, li passeu, si us plau. Repeteixo. A, espècie, B, planícia, C, superfície. Una d'aquestes tres paraules conté una errada i la Yasmín està intentant trobar quina és aquesta paraula i corregir aquesta errada. O sigui, pot Yasmín. Ser la mateixa, però... Pot ser la mateixa paraula, efectivament. Yasmín, la A, la B o la C? Digue'm. Planícia. Planícia. Què li passa a planícia? Com la corregiries? No té accent i... Digue'm. L'accent sabem que hi és perquè li hem dit en Nil. Yasmín, m'has de donar una resposta. Va amb S. Va amb S, planícia. Comprovem. Jurat, què li passa a planícia? Perquè crec que és la... Bé, resposta, oi? Exacte. L'errada oculta la trobem en l'opció B. Ells dos l'han vist, però no l'han sabut corregir correctament. Planícia s'escriu amb una A final, no pas una E. Efectivament, no hem sumat aquests 25 puntets, però la Yasmín té ara l'oportunitat de sumar-ne 25. A veure, Yasmín, pots girar la teva targeta? Les paraules que té la targeta de la Yasmín són A, bullofa, B, esculls, C, embull. A, bullofa, B, esculls, C, embull. Digue'm, quina d'aquestes tres, segurament des de casa ja heu detectat aquesta paraula i l'heu corregida. A, B o C, bullofa, esculls o embull. Digue'm, Yasmín, m'has de donar una resposta. A, B o C. La A. La A, què li passa? La van B. Final. Va amb E final. Amb E final en comptes de A. Comprovem si bullofa va amb E final. Rebot. Gràcies. Nil. Torno a llegir. A bullofa, B esculls, C embull. Jo crec que és la A bullofa, però perquè té una T abans de la doble L. Conté bullofa, una T abans de la E, de la doble L. Correcte, 25 punts que suma Nil pel marcador del seu equip. I ara sí, no, jurat, amb
Faràs un recompte de punts i em diràs quins punts porten cada equip, no? En aquests moments, l'Institut de Sant Pol de Mar, grup A, ha aconseguit 195 punts. I l'Institut Pineda de Mar n'ha aconseguit 155. Però tranquils, que encara tinc més punts per sumar aquests marcadors, perquè arriba un nivell més complicat, arriba al quart nivell, al picalletres. Som al quart nivell, un nivell en el qual podeu arribar a sumar 40 punts per paraula correctament lletrejada. Paraules de màxim 12 lletres. Recordeu que teniu 15 segons per paraula, una paraula, evidentment, per cada concursant, i on trobareu homòfons, dièresis, cultismes, formes conjugades, etc. Jo diré la paraula dues vegades, la definiré i la tornaré a repetir. Us aconsello que la repetiu vosaltres també. Nil, comencem amb tu. La teva paraula és descobriment, descobriment, acció de descobrir, descobriment. Descobriment, no? Vale. D-E-S-C-O-B-R-I-M-E-N-T. Correcte! Suma 40 punts en Nil, passem a la Aina. La teva paraula és diapositiva, diapositiva. Fotografia sobre una pel·lícula transparent que es pot projectar amb un aparell. Diapositiva. Diapositiva. D-I-A-P-O-S-I-T-I-V-A. Correcte, molt bé. L'Aina patia amb el final, però l'ha fet molt i molt bé. Narcís, la teva paraula és perillositat. Perillositat. Qualitat de perillós, perillositat. Perillositat. P-E-R-I-L-L-O-S-I-T-A-T. Correcte, 40 punts que suma en Narcís per al marcador del seu equip. Marc, la teva paraula és arrossegaves, arrossegaves. Imperfet indicatiu. Tu feies moure alguna cosa sense aixecar-la de terra. Arrossegaves. Arrossegaves. A-R-R-O-S-E. Incorrecte. Aquesta paraula s'escriu amb dues S's. Fort aplaudiment per a Marc, que ha intentat aquesta paraula. Nil, la teva paraula és benhumorada. Benhumorada. Que està de bon humor. Benhumorada. Benhumorada. B-E-N-U. Incorrecte. T'has deixat la H abans de la U. Efectivament, en Nil s'ha deixat aquesta H. Yasmin, la última paraula d'aquest nivell és adjudicaríeu, adjudicaríeu, condicional. Vosaltres assignaríeu d'acord amb les normes o les lleis. Adjudicaríeu. Adjudicaríeu. A-D-J-U-C-A-E. Incorrecte. T'has deixat la D i la I abans de la C. Efectivament, un fort aplaudiment per la Yasmin, que ho ha intentat. No ha aconseguit aquests 40 punts, però tranquils, que encara tinc alguna prova, l'última prova d'avui, que és la gran paraula. Ara concursareu els dos equips alhora en aquesta gran paraula. De l'equip vermell, Nil, seràs tu, i Aina, seràs tu per l'equip blau. Teniu 9 lletres i 45 segons per fer la paraula més llarga que pugueu. Recordeu que s'accepten paraules que siguin al diccionari, verbs conjugats, diminutius, augmentatius, derivades, etc. El que no acceptarem són noms propis i, evidentment, repetir lletres. L'equip guanyador rebrà 50 punts i, en el cas d'empat, 25 per a cada equip. Preparats? Recompte. 3, 2, 1... Un, podeu girar la targeta.
15 segons. Atenció, mans amunt. Assenyaleu, si us plau, amb quina paraula voleu jugar. Nil, tens, veig que jugaràs amb la paraula que tens. I Aina, tu ja has assenyalat la paraula. Comencem amb tu, Nil. Pots ensenyar, si us plau, la pissarra a càmera. A veure, allà. I la teva paraula és... Quina és? Seren. Com? Seren. Seren, S-E-R-E-N. Comprovem si aquesta paraula és correcta. No és correcta. Doncs no hem trobat aquesta paraula al diccionari. Aina, ensenya, si us plau, la teva targeta, la teva pissarra. La paraula que has marcat és espesa. Comprovem, jurat, si espesa és correcta. Doncs no, aquesta paraula tampoc no és al diccionari. Potser volia dir espessa, però llavors s'escriu amb dues S, per tant, tampoc no li podem donar per bona. Un fort aplaudiment per ells, que ho han intentat. Jo recordo que en l'anterior programa sortia calçotada i crec que aquestes nou lletres són més sanes que una bona calçotada, no? Perquè crec que he trobat prunes i peres, pot ser? Home, doncs mira, hi havia prunes, hi havia peres i hi havia nespres. Ah, mira, nespres. Però hi havia alguna paraula, jurat, de nou lletres? I tant, la paraula més llarga que avui podíem fer era suspendre. Que és el que ells no fan als seus instituts, suspendre, que són molt i molt bons. Nois, noies, arriba al cinquè nivell. Preparats, preparades? Nivell més complicat. Cinquè nivell del picalletres. Arriba al nivell més temut, al cinquè nivell del picalletres, un nivell en el qual podreu arribar a sumar 100 punts per paraula correctament lletrejada. Paraules de mínim 12 lletres. Tindreu 15 segons per paraula i trobareu aquí homòfons, cultismes, derivades, etc. Nil, comencem amb tu. La teva paraula és centrifugador. Centrifugador, aparell per centrifugar, és a dir, per separar els components d'una barreja per la força centrífuga. Centrifugador. Centrifugador. C-E-N-T-R-I-F-U-G-A-D-O-R. Correcte, 100 punts, que sumen 1.000 per al seu institut. Aina, et toca a tu. La teva paraula és... Menjacapellans, menjacapellans. Persona enemiga dels capellans. Menjacapellans. Menjacapellans. M-E-N-J-A-C-A-P-E-L-L-A-N-S. Correcte! Dubtava l'Aina, jo crec que ni es creu que ha sumat aquests 100 punts per al seu institut. I ara, Narcís, la teva paraula és indisculpable. Indisculpable, que no es pot disculpar, indisculpable. Val. I-N-D-I-S-C-U-L-P-A-B-L-E. Correcte, 100 punts que suma en Narcís. Marc, et toca a tu. La teva paraula és... Antropomorfes, antropomorfes, que tenen forma humana. Antropomorfes. Antropomorfes. E, N. Incorrecte. Aquesta paraula comença amb una A, no amb una E. Comença amb una A i no ha sumat en Marc aquests 100 punts. Nil, la teva paraula és categòricament, categòricament, d'una manera categòrica, que afirma o nega d'una manera absoluta. Categòricament. Categòricament. C-A-T-E-G. O-R-I. Incorrecte. T'has deixat l'accent obert de la O. A mi s'ha deixat l'accent, però un fort aplaudiment per ells.
I ara arriba l'última paraula del programa, Yasmín, és per tu. I és penitenciàries, relatives als establiments penitenciaris. Penitenciàries. Penitenciàries. P-E-N-I-T-E-N-S-S. Incorrecte, després de la N hi tenim una C, no pas dues S's. Efectivament, un fort aplaudiment per la Yasmín. I ara arriba el moment de saber quin és el recompte final de puntuacions del programa d'avui. Jurat. Les puntuacions finals queden de la següent manera. L'Institut Sant Pol de Mar, grup A, ha aconseguit 475 punts. I l'Institut Pineda de Mar n'ha aconseguit 295. I ara vull saber, jurat, si entren en aquestes quatre posicions del nostre Picarrànquing. Després d'aquest programa, el Picarrànquing queda de la següent manera. Tenim en quarta posició l'Institut Valerià Pujol i Bosch, amb 565 punts. En tercera posició, l'Institut d'Argentona Grup B, amb 680 punts. En segona posició, Escoles Batlem, amb 700 punts. I encapçala el Picarrànquing l'Institut d'Argentona Grup A, amb 710 punts. No hem pogut entrar en aquest Picarrànquing, però espero, nois i noies, que us ho hagueu passat molt bé. Moltíssimes gràcies als professors i als seus companys que ens han animat moltíssim i, sobretot, a la gent de casa que ens seguiu fidelment a cada programa aquí al Picalletres. Moltes gràcies.